Camí Mendoza, alcaldessa de Cambrils, és l'única candidata confirmada entre les formacions que tenen representació al plenari. Una situació que contrasta amb Montroig del Camp, on el mapa electoral està més definit. L'Assemblea Nacional de Catalunya comença amb els preparatius per la manifestació de l'11 de setembre a Barcelona. Més de 700 reusencs ja s'han inscrit per participar-hi, tot i que s'espera arribar a les 3.000 persones. Els veïns que s'oposen a la instal·lació d'un Mercadona a la Cedera es reuniran amb els grups municipals dilluns vinent. El col·lectiu veïnal afirma que ja tenen el suport de la CUP en aquesta reclamació. Les disputes entre els barris Marítim i la part del poble de Cambrils s'escenificaran en un ball parlat. La representació d'aquest duel entre vileros i mariners s'estrenarà dissabte 8 de setembre en el marc de la Festa Major del Camí. El club de futbol Reus Deportiu viu un dels seus moments més crítics a segona divisió per la impossibilitat d'inscriure fins a 7 jugadors del primer equip. Analitzem les causes de la situació i les possibles solucions. Benvinguts al Notícies. El mapa electoral de Reus ja està bastant dibuixat, amb només dues incògnites per resoldre. Una situació totalment diferent que Cambrils, on únicament una formació sap qui la representarà a les eleccions del maig. Repassem en quin estat es troben les diferents candidatures a la localitat marinera i, de pas, fem un cop d'ull a Montroig del Camp. A Cambrils, en àmbit electoral, hi regna la incertesa. En aquests moments, només una formació sap qui seguirà al capdavant. Es tracta d'Esquerra Republicana, que tornarà a apostar per Camí Mendoza. Pel que fa a les seves sòcies de govern, Mercè Dalmau, del PDeCAT, i Anna López, de PSC, segueixen sent dubte. Cap de les dues ha pres la decisió encara sobre el seu futur polític i un cop ho facin, caldrà que els seus respectius partits ho aprovin, ja sigui en procés intern o bé en primàries. La primera força municipalista de Cambrils tampoc té assegurat el candidat. Des de Nou Moviment Ciutadà, Oliver Klein ha assegurat que no es postula i posa la seva persona a disposició de la formació de futures primàries que donaran lloc a una llista independent entre setembre i octubre. En aquest mateix període, i fins i tot una mica més tard, al novembre, assegura que Ciutadans confirmi el seu cap de llista. Per ara, Imanol Rico assenyala que es troba amb força i confiat per repetir com a portaveu de la formació taronja, malgrat que serà el partit qui acabi dient l'última paraula. Des de la banqueta popular, David Chatelain també confirma que li agradaria seguir liderant el PP, partit que ara mateix es troba en un procés de renovació interna i que, per tant, ha de decidir si compleix amb la voluntat del cambrilenc. Finalment, l'Assemblea de Cambrils resta a l'espera de primàries que se celebraran a la tardor i que poden revalidar Ivan Sanz, qui afirma tenir intenció de tornar-se a presentar. D'aquesta manera, 6 de les 7 formacions amb representació actual al plenari cambrilenc encara no saben qui la representarà. Montroig del Camp, en canvi, té més dubtes esvaïts. 3 partits, PSC, PDeCAT i Esquerra, saben que Fran Morancho, Francisco Chamizo i Irene Aragonès, respectivament, defensaran les seves sigles a la següent cita electoral. Qui es troba en una situació totalment oberta és la plataforma Impulso Miami Montroig, que està pendent d'una assemblea entre la militància que es farà pels vols de Nadal per decidir si Juan Gallardo segueix com a número 1. Al setembre, el partit Ara anunciarà si hi ha canvis en les seves files o bé si repeteix candidat amb Ferran Pellicer. El seu soci en les eleccions del 2015, Verds per Més, sí té una nova cara pública. Elvira Montagut substituirà a Josep Maria Cairal. Els Verds, que fins ara anaven de la mà de l'Ara, encara han de decidir si en aquests comicis compartiran llista. Ciutadans, seguint la línia d'altres municipis, encara ha de designar cap de llista, malgrat que Francisco Velasco té intenció de presentar-se com a candidat. Qui tampoc es presentarà al maig com a cap de llista de la FIC serà Josep Maria Aragonès, qui seguirà en actiu al partit. Per ara no hi ha candidats que hagin optat pel relleu i serà el Nadal, quan es faci públic, qui el substituirà. Pel que fa a nous partits, al setembre Podem Montroig Miami podrà confirmar si finalment opta a la carrera electoral o bé renuncia a aquesta opció. Queden poc més de dues setmanes per l'11 de setembre. Per això, des de l'ANC, ja s'estan duent a terme tots els preparatius per l'ocasió. A Reus, unes 700 persones ja s'han inscrit per omplir la Diagonal de Barcelona, una xifra que assegura que anirà en augment fins al dia de la Diada. Es preveu que arribi a les 3.000 persones apuntades. Queden dues setmanes exactes per la Diada Nacional de Catalunya i, de moment, l'ANC ja ha omplert 7 busos per anar a la ciutat comtal. Durant la primera setmana d'inscripcions, unes 700 persones s'han apuntat per omplir la Diagonal de Barcelona, amb l'objectiu de reivindicar la República Catalana. L'ANC reusenca té bones expectatives i preveu que arribaran a les 3.000 persones apuntades.
Això en una setmana, en la primera setmana de, en què s'ha fet la venda. No? O sigui que és molt probable que la venda continuarà fins al dia, el dia 8, el dia 8, inclús probablement encara hi haurà algú que el dia 10 ens empaitarà per agafar alguna entrada, però bueno, que se vendran fins a l'últim moment i esperem fer els mateixos 2.500-3.000 persones que s'han fet cada any. Com cada any, l'Assemblea Nacional Catalana és l'encarregada d'organitzar l'esdeveniment. La Seu Reusenca és un dels punts d'inscripció per a totes aquelles persones que es vulguin apuntar. A més, també ofereixen el pack de la samarreta d'aquest any, juntament amb una motxilla i un ventall. A Reus es duran a terme diversos actes per l'11 de setembre. El dissabte hi haurà l'ofrena floral al general Moragas, que es fa allí al carrer Doctor Robert. Després també hi ha el típic que es fa cada any, que és un acte institucional que es fa a la plaça Baluart, al dematí, però a Reus específicament sé que hi ha una manifestació de l'esquerra independentista que s'organitza cada any. Tot i que l'ANC no participi en aquestes accions, recolza la causa i anima tots aquells que no poden anar a Barcelona que s'uneixin als actes reusencs. El col·lectiu veïnal de la Cedera es torna a reunir després de les vacances. La primera assemblea oberta del curs es farà amb la presència dels partits polítics reusencs per tal de valorar la viabilitat de presentar una moció al proper ple municipal. Els veïns asseguren que ja tenen el suport de la CUP. Dilluns 3 de setembre és la data escollida per a la primera assemblea oberta del col·lectiu veïnal de la Cedera amb els partits polítics amb representació al consistori reusenc, una trobada en què es debatrà el següent pas de l'agrupació amb la voluntat de ser en l'ordre del dia del proper ple municipal. En l'assemblea donarem a conèixer els resultats de les enquestes que hem estat repartint durant tot l'estiu i també aprovarem el text de moció que es presentarà al proper ple de l'Ajuntament. I per acabar tot això, animar tota la ciutadania de Reus a que vinguin a participar i que puguin dir la seva. Esquerra Republicana, Ara Reus i Ciutadans ja han confirmat la seva assistència. En canvi, PDeCAT, PSC i PP no han donat una resposta, ja que els veïns no hi han pogut parlar personalment. Pel que fa a la CUP, han estat els primers en donar suport explícit al col·lectiu. D'aquesta manera, fan costat a un conjunt de barris que no veuen bons ulls la possible expropiació dels terrenys de l'antiga fàbrica tèxtil, actualment propietat de Sòlvia. A hores d'ara, el solar encara està en venda i el rumor sobre la construcció d'un supermercat sembla que, de moment, s'han esvaït. Les consultes als veïns i les converses amb els polítics haurien de ser suficients per presentar una moció al ple sobre una problemàtica que s'arrossega des de fa mesos. Tot i així, la voluntat de la plataforma és convocar un procés participatiu obert a tota la ciutadania. L'antiga trifulga entre barris de Cambrils és l'espurna d'inspiració que ha donat vida al Ball Parlat de Vileros i Mariners, que s'estrenarà dissabte vinent, dia 8, en el marc de la Festa Major de la Mare de Déu del Camí. A falta d'una setmana pel gran dia, ens hem colat en un dels assajos per conèixer alguns dels personatges que hi participaran. Pareu ben bé les orelles, fixeu-se amb el que diran. Fins i tot les dones velles, pobres, s'esgarrifaran. Diuen que aquí pinten bastos. De segur s'insultaran, se fotran pel cap els trastos, potser acabaran plorant. La idea va sortir, crec que va ser després del Carnaval, que els membres de l'ANAC van decidir que volien fer un ball parlat, no? Perquè havien vist doncs, altres balls parlats d'altres pobles i van dir aquí on hauríem de fer una, a veure com el podem muntar, i evidentment el tema aquí que Cambrils sempre ha estat vila-platja, platja-vila. Antigament deien que hi havia moltes discussions, hi havia moltes baralles, ser de la platja o ser de la vila, doncs sempre hi havia hagut molta polèmica. Per la platja, cony! No, la vila! La platja! La vila! Que vas a la platja et mullen els peus i què? Si treuen la via del tren serem tots, què, Vileros o Mariners? No, res, farem trinxera. Soc camí, soc de dalt la vila i em vaig enamorar d'aquest marinerot, mira. Ja portem 25 anys casats, no, xato? I tant. 25 llargs anys casats. És molt bon xic, però una miqueta morros de cony. Com tots els marinerots, que són morros de cony. Una miqueta. Si no estàs contenta, te'n vas a casa ta mare. Ai, quina sort que vas baixar a ballar per Sant Pere, quan érem jovens. Perquè si no, no estaríem casats ara. Vinga, va, Ramon! I camí! Soc el Pere, soc de Baix de Mar, i em vaig casar amb aquesta xica. Jo sóc la Maria i sóc vilera de tota la vida. I com a bons cambrilencs ens vam casar a l'ermita de la Mare de Déu del Camí.
Ens vam conèixer una nit d'estiu a la Black Beer, allà a Baix de Mar. Evidentment, la intenció és, una vegada es comenci, que això tingui una continuïtat. Si agrada, suposo que es tirarà endavant, i si no, doncs la intenció hi és, les bones ganes hi són, i espero doncs, que la gent s'ho passi molt i molt bé. La gent ha de vindre a veure'ns perquè nosaltres tenim el valor de sortir a la plaça de la Vila a discutir-nos, no?, per dir que la platja és molt millor. Què ve a ser això? La gent ha de vindre a veure'ns, a xalar molt, i perquè al final veuran que tambileros i mariners ens estimem moltíssim. Tots som cambrilers. La història sempre torna i la bona música sembla que també. La Fira del Disc de Cambrils n'ha estat un exemple aquest cap de setmana, quan s'ha omplert de paradetes amb vinils de tots els gèneres i gustos per triar i remenar. L'organització avala aquesta tendència que, segons asseguren, ha tornat per quedar-se. CDs, casets, vinils... A la Fira del Disc de Cambrils hi tenen cabuda tots els formats que englobin la música. Es tracta d'un ventall musical per a tots els gustos, però també tots els públics, encara que centrat especialment en els nostàlgics. El vinil ha tornat amb força i aquí fins i tot el compara amb anar a teràpia. És com anar a una teràpia, m'entens? L'agafes, el neteges, t'asseus, el poses... És una teràpia de temps, que és el que ens falta a nosaltres ara, el temps. Entre el públic que remena les parades s'hi poden trobar autèntics col·leccionistes, ja que són molts els melòmens que venen fins aquí per comprar, vendre i fins i tot intercanviar productes. Vinc en una llista perquè soc col·leccionista des de ja fa més de 40 anys, des que soc adolescent, i bueno, i això és la meva afició, no? Vull dir que bueno, i aquí estem, sempre a totes les fires del disc de col·leccionisme, perquè bueno, sempre trobes moltes coses. D'altres s'endinsen al món de la música per primera vegada, però amb les idees clares. És el cas de Marc, que sap perfectament quins grups vol buscar en aquesta fira. Metallica i AC/DC. Cultivar el gust per la bona música és un objectiu que any rere any es consolida a la Fira del Disc de Cambrils. Moment ara per fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. A la segona part de l'informatiu, els esports, veurem com els hi ha anat els homes de Jordi García davant el Sant Cugat. En uns minuts ho veiem. Fins ara. El club de futbol Reus Deportiu viu un moment crític per la impossibilitat d'inscriure fins a 7 jugadors a la categoria. Davant l'hermetisme comunicatiu de l'entitat roig i negre, tot apunta que aquesta situació ve marcada pel límit salarial que la Liga de Futbol Professional imposa a tots els clubs de primera i segona divisió. Parlem amb un advocat especialista en dret de l'esport per entendre aquesta problemàtica i albirar possibles solucions. La complicada situació del club de futbol Reus a causa de la impossibilitat d'inscriure fins a 7 jugadors del primer equip s'ha de resoldre aquesta mateixa setmana. Una situació que tot apunta que ve provocada perquè l'entitat roig i negre hauria sobrepassat el seu límit salarial. Aquest és un estàndard econòmic marcat per la Lliga de Futbol Professional per controlar possibles inversions multimilionàries i evitar l'endeutament excessiu dels clubs. Aquest criteri, però, no és igual per a tots els clubs. Quin límit li posa el Reus i per què se li posa un límit determinat de manera poc clara. Perquè jo, per exemple, no acabo d'entendre que la diferència entre el Barça Atlètic i el Reus l'any passat doncs, fos de 18 milions a 4,5. No? Aleshores, dintre de tota aquesta disbauxa, jo puc entendre també que potser el Reus vulgui fer una mica de queixa tapada, per dir-ho d'alguna manera, de dir, miri, nosaltres hem fitxat aquests jugadors, amb el límit salarial que ens hi posen no en fem prou, serà el nostre tercer any, potser ens han d'aixecar el límit salarial. Davant d'aquesta situació crítica, l'augment dels ingressos a través d'un nou patrocinador del club o bé la sortida d'algun jugador amb una fitxa important podria ser una possible solució d'aquest conflicte. Vull pensar que deu haver alguna negociació amb algun patrocinador important, que pot haver alguna jugada d'última hora d'algun jugador que surti i també això vol dir que s'està baixant el límit perquè aquest jugador surt i pots inscriure un altre i potser el més sensat seria doncs, a determinats jugadors que la seva fitxa tinguin una quantitat que està per sobre o molt per sobre de les previsions, doncs ser honestos amb el jugador. El principal problema és la manca de temps del club reusenc.
El límit per inscriure els 7 jugadors sense fitxa federativa conclou aquest divendres. Si tu no dones una explicació per tercera setmana consecutiva, i a més ara amb l'angoixa que igual ja no els pots inscriure definitivament. Si tu aquests jugadors no els pots inscriure definitivament, el problema serà terrible. Tot i això, la normativa preveu que es pugui inscriure aquests jugadors a la competició, però sense poder participar de la Lliga fins que no es solucioni la situació econòmica. El Club de Futbol Reus, encara una setmana decisiva per al seu futur a la categoria a contrarrellotge. Tercer test per al Reus Deportiu, que suma un 3-3 en victòries a aquesta pretemporada. Els roig i negres han tancat el partit a la primera meitat amb un 6-2 al marcador. La segona part ha estat de tràmit per acabar anotant un 7-4 a l'electrònic. La primera meitat del partit ha començat sense un clar dominador i amb un constant d'anades i vingudes per part de tots dos equips. La primera ocasió del partit ha estat de Marc Julià després d'una jugada individual que ha aturat el porter visitant. Àlex Rodríguez, al minut 6, ha intentat sorprendre amb un xut llunyà sense sort. Un minut després, el 27 del Reus no ha pogut aprofitar un penal, ja que la pilota s'ha estavellat al pal. A la tercera, va la vençuda. Gran jugada acrobàtica de l'ex del Voltregà, que de vaselina ha posat l'1-0 al marcador. Al minut 9, Jan Escala ha aprofitat un contracop per anotar el segon de la nit. El Sant Cugat ha escurçat diferències amb un altre contracop que ha finalitzat Llepes. La reacció dels reusencs ha arribat de nou amb Rodríguez. El de Sant Hipòlit ha enviat una altra bola al pal després d'una jugada molt elaborada. Martínez a punt ha estat d'empatar el partit amb una gran canonada que ha aturat Càndid. A falta de 7 minuts, l'exporter del Reus, Toda, ha regalat a Carballeira el 3-1, amb una jugada molt desafortunada del porter visitant. El 21, una gran jugada col·lectiva dels del Vallès Occidental ha permès als visitants reduir de nou amb el 3-2. Ja abans d'enfilar el túnel de vestidors, César Carballeira ha perforat la porteria de Toda amb un xut marca de la casa. Salvat s'ha sumat amb dos gols per arribar al descans amb una bona renda. Ja a la represa i amb el partit sentenciat, Àlex Rodríguez ha aconseguit el seu doblet particular amb el 7-2 al minut 28. Al 32, Llepes de penal ha superat Matilla per aconseguir el tercer dels blancs i negres. La connexió Llepes-Pau ha donat una nova alegria als visitants quan aquest últim ha fet el 7-4. A falta dels 8 minuts pel final de l'encontre, els del Baix Camp han gaudit d'una directa per la desena falta. L'encarregat de tirar-la, Marc Julià, no ha estat encertat en la finalització. Qui tampoc ho ha estat és Pau, que també ha errat la directa. Cristian, a punt de finalitzar l'encontre, l'ha tinguda des del punt de penal. Però el porter visitant ha estat brillant sota pals i amb el 7-4 s'ha arribat a la fi de l'encontre. Jo crec que hem jugat una bona primera part i una dolenta segona part. Jo crec que la segona part no l'hem competit bé, no hem estat. Hem deixat que passessin els 25 minuts de la segona part, però bueno, haurem de comptabilitzar també que el dematí hem tingut un entrenament i l'important al final era marxar amb la victòria. No? Victòria descafeinada dels homes de Jordi Garcia, que tan sols els ha calgut una part per guanyar el maig. El proper compromís serà de Lliga Catalana, el proper divendres davant el Club Pati Vic a Osona. El Nomad Festival dona per acabada la seva estada a Miami Platja amb una nit d'allò més blanca. La novetat principal d'aquesta edició era justament aquesta, la celebració de la nit blanca. Un homenatge a la lluna plena en què s'animava tothom a assistir-hi vestits de blanc i a gaudir d'una vetllada molt especial. El Nomad Festival s'ha vestit de blanc per acomiadar aquesta tercera edició a Miami Platja. Aprofitant que hi hauria lluna plena, el festival ja va advertir que enguany hi hauria una sorpresa molt especial, la nit blanca. Una nit en què s'animava tothom a vestir amb roba blanca i a viure intensament d'una nit marcada per la lluna. Estem encantats que tinguin aquests actes culturals que són un motiu de festa, diversió per tota la població i ens encanta, i més quan hi hagi lluna plena, que és fantàstic això, és molt bona idea i que ho repeteixin any tras any. Gran novetat la nit blanca, gran novetat. Totes vestides de blanc, ens hem vestit de blanc per l'ocasió. Una novetat que ha comptat amb l'acceptació absoluta dels assistents, malgrat que han sigut pocs els atrevits que han assistit vestits completament de blanc. No obstant, tots coincideixen en que la combinació dels food trucks, dels concerts i del market són un autèntic èxit. Ja és el segon any que vinc al festival. M'encanta, m'encanta la nit de blanc, m'encanta l'orquestra, m'encanten les botiguetes, els postos de menjar, tot. L'ambient és boníssim. Com podeu veure, hi ha concert, hi ha food trucks per tot arreu, és superdivertit. Es muy guay el ambiente que hay. No sé, la comida es bastante diferente a la que puedes conseguir
en los sitios locales, entonces está muy chulo con las luces y tal, es muy, muy acogedor y muy divertido. Amb la nit blanca, el Nomad Festival dona per acabada la seva estada a Miami Platja, on els assistents han pogut gaudir durant 5 dies d'aquesta fusió entre cultura i oci. Ara caldrà esperar fins al pròxim estiu per poder tornar a viure l'experiència Nomad. I amb aquest apunt arribem al final de l'informatiu. Demà hi tornem amb més notícies a partir de les 2 del migdia. Fins llavors recordin que poden seguir l'actualitat de la jornada a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i també les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un molt bon dia. Repsol t'ofereix el temps. En els pròxims dies notarem un canvi contundent de temps traduït en tempestes que poden descarregar amb força en alguns indrets. Demà dimecres tindrem un cel completament ennuvolat que pot deixar els primers ruixats al matí i que seguiran durant tot el dia. Deixaran registres que poden arribar als 15 i 40 litres per metre quadrat i que vindran acompanyats de tempesta. Les temperatures es mantindran màximes vora els 26 i 28 graus i mínimes suaus amb valors d'entre 20 i 23 graus. El vent bufarà feble de component sud amb cops entre 10 i 20 km per hora.